Soc Josep Maria Gralla i soc el coordinador dels estudis del grau de turisme de l'Escola Universitària del Maresme. Els estudis del grau de turisme tenen l'objectiu de formar gestors en turisme i el lleure, que és el sector més important del país, és el sector que aglutina el 13% del PIB del país. Tenim dues peculiaritats. La primera és que estem més especialitzats cap al sector i cap a la gestió que la resta d'estudis de turisme que hi ha a Catalunya. A prova d'això és que oferim un doble grau, amb només un any més. Tenim el grau en turisme i el grau en ADE, Administració i Direcció d'Empreses alhora. I la segona peculiaritat és que orientem els estudis al lleure. És a dir, no només turisme com a l'activitat de sol i platja tradicional, sinó també el lleure com a gastronomia, com a esdeveniments, com a natura, com a esport, com a... El turisme aglutina moltes activitats. Doncs que accedeixen amb el sector que no només és el més important, sinó un dels més estables. De fet, amb aquesta crisi, el que s'està veient és que molts sectors que eren importants han deixat de ser-ho, com és la construcció, i en el cas del turisme continua sent un sector important, encara més, perquè està agafant més força, i a part un sector on l'economia s'ha d'anar encara més cap a ella, perquè, com hem dit abans, no només aglutina el que és el turisme tradicional, sinó tota la imatge del turisme nou, del turisme d'experiències, d'emocions, de compra, d'esport, de natura, de ports, el turisme nàutic. Idiomes oferim a l'anglès, és l'idioma més important que s'ha de conèixer avui en dia en el món, i per tant, no només és un idioma amb el qual, quan et surten, han de sortir amb un nivell d'advanced, a meitat, diguem-ho així, del grau, han de tenir un nivell de first, al final un nivell d'advanced, i per tant, tenen anglès tots els anys, sinó que també s'ofereixen assignatures en anglès. Respecte a altres idiomes, també oferim alemany, francès, i un entre xinès i rus, que podran escollir, perquè són altres idiomes amb molta importància i, en algun cas, com és el cas del xinès i el rus, molt futur en termes turístics. Fins que no estan al segon cicle, és a dir, fins que no tenen enllestit la meitat dels crèdits, els estudiants, en principi, no comencen a fer les pràctiques a l'exterior o els intercanvis a les universitats estrangeres. Ara bé, gairebé tothom, en aquest segon cicle, marxa. Marxa ja bé sigui a fer pràctiques o ja bé sigui a fer un quatrimestre o un parell de trimestres o tot un any amb una universitat estrangera, i des d'aquest punt de vista tenim universitats arreu del món. L'emprenedoria és l'eix del Tecnocampus, és el que vertebra tots els ensenyaments del Tecnocampus. I nosaltres disposem de contactes amb empreses que estan a les torres del Tecnocampus, que són empreses innovadores i que moltes d'elles ja són turístiques. Per tant, ja són negocis nous, pensats en turisme i en lleure.